Per iniciativa popular es va crear una divisió especialitzada de soldats de la Terreta preparats per a defendre l'esperit del País Valencià. Després de mesos durs d'entrenament van fer... lo que van poder. La Rebeca de Filferro! M'han dit que la Vicenteta! M'han dit que la Vicenteta Li cap en la figa una bicicleta! li cap en la figa una bicicleta. Me caga en l'hòstia! Qui ha sigut el fill de la gran puta que li ha posat xoriç a la paella? Ningú? Igual ha sigut el moro Musa! Vaig a desfer-vos! Aneu a conjugar pronoms febles hasta reventar! Vos faria girar Joanot Martorell hasta que cagueu lo puto tirant lo blanc! I tu d'on recontra collons eres? Soc del Farrasí, senyor! Toca't els ous! En el Farrasí sols que n'hi ha maricons i beatos! I no el veig el rosari colgat per cap costat! Per anar al festival sí que n'hi ha ganes, però després pensar-te un matí parar al bancal no eres igual de valent! No em volen cap que no estiga borratxo! No em volen cap que no estiga borratxo. No em volen cap que no estiga bufat! No em volen cap que no estiga bufat. Esta és la meua aixà. Hi ha altres paregudes, però esta és la meua. La meua aixà és la meua millor amiga. Vine i toc com els ous Maria. Vine i veuràs tu quina alegria. Vine i toc com els ous Joan. Vine i veuràs tu quin gos que fan. Quin cafè gastes per fer-te la mentira? No ho sé, senyor. Que quin cafè gastes? Sancho, senyor. Estàs segur, recluta patacot? Sí, senyor. A ta mare l'han vist al barranc de la Sud. A ta mare l'han vist al barranc de la Sud. Amb les cames obertes ensenyant la parrus. Amb les cames obertes ensenyant la parrus.